L'Escola de Música Ad Libitum va clausurar el curs de vent, percussió i piano de les colònies musicals amb un acte molt especial, que va tindre lloc al pati del Col·legi de la Concepció. El trompetista internacional Rubén Simeó va oferir un concert el qual va comptar amb la implicació de professors i alumnes dels diferents graus de les colònies musicals. Una experiencia que va a ser inolvidable para los alumnos. Me lo he pasado muy bien, ¿no? Sobre todo he conocido compañeros nuevos y bueno, he aprendido mucho también con José Luis, ¿no? Que es un gran trompetista, igual que Rubén Simeó, ¿no? Hombre, es un honor tocar al lado de él y bueno, la verdad que muy bien. Un concert ple d'emocions que coincideix amb la 20a edició de les colònies musicals d'Ad Libitum, que ha portat joves promeses de la música de tot el territori nacional i també de països estrangers com Bèlgica, França o Malàisia. Bueno, moltes emocions, estos 20 anys, paraules d'agraïment a tots els professors que han passat per ací, a tots els monitors, a tots els pares que han confiat estos 20 anys en nosaltres, i per a nosaltres és un repte que continuarem treballant per a que aquest curs siga cada vegada un curs millor i que puguem tindre gent com a Sara de totes les parts d'Espanya. Per a nosaltres és molt important això i inclús gent de l'estranger. Volem agrair a totes les persones que han passat per ací en estos 20 anys la confiança que han tingut a nosaltres i animar-los a que vinguin almenys 20 anys més. Les colònies, a banda de ser una experiència enriquidora per als alumnes que poden continuar en estiu amb els seus estudis musicals, també ho és per als professors i monitors. La convivència sempre fa que siga tot molt més intens i estic supercontent del resultat i de l'entrega de l'alumnat, any darrere d'any. Me'n vaig d'ací en la butxaca plena d'experiències i de bons records. És una experiència impressionant perquè al final, igual que tu ensenyes als xiquets i estàs en contacte amb ells t'aporten moltes coses a tu. T'ensenyen altres punts de vista, t'ensenyen mogolló de coses que potser si no treballes amb xiquets mai les aprendràs. Un acte musical únic que va omplir d'emotivitat tots els presents.